¡Oh! ¿Y cómo está la tía? ¿Cómo está la tía? ¡Ah! Què? Què feu? Estic així parlant amb els meus cosins que han vingut de fora. Els teus cosins? Però... Això és una grapaora i això és una perforadora. Què vols dir? Que els meus cosins no són cosins? Esos són els meus cosins. Tu... La botella challenge. Heu jugat alguna vegada? Jo sí. Sí? Has jugat? Vinga, pues explica'ns com es juga. Pues mira, tens que tirar la botella i té que caure de peu. I si cau de peu, pues vol dir que l'has feta bé. Molt bé, i què vol dir? Pues que tens un punt. Que mos emportem un punt, exacte. I he comprat unes pintures per a que les posem dins de l'aigua i així podem saber la botella de qui és. Vos sembla bé? Vale! Pues si voleu anem fora i prenem les botelles amb aigua i un poquet de coloret i ja així així i juguem. Què Vale. us sembla? Vale! Sí? Vinga, va, pues veniu amb mi. Molt bé. Tenim una botella per a cada un, no? Sí. Oh. Què feu? Estem posant aigua en les botelles perquè anem a fer el botella challenge de colorins. Mola! Per cert, Mimo, estan cridant per telèfon. I? No saps agafar-lo? Jo sí. Doncs agafa'l. Ja, però és que segurament serà algun cas i a tu se te dona millor això de parlar. Ja, però agafa'l tu, no veus que estic ja ara en els colorins en l'aigua? Clar que sí. Vaig. Vai. Sí? Hola? Bon home? Hola? Ai, ha penjat? Ai! Sí. Perdó. Sóc jo. No, Mimo no està. Sóc el Melicodó. Sí, vostè pot parlar a mi en tota confiança. Correcte. El Titoni? Que s'havia perdut? Ah! Butoni. Vostè ha dit Butoni. Haver-ho dit abans. Ai, que ho ha dit abans. Ai, perdó. Che, tranquil, Quin geni que té este home. I perdó, des d'on truca? No es sent. Baixa. Ja estic. I tinc que estar molta estona aixina? Baix? Com que no? Que baixa? Vostè ha dit... No. Vostè ha dit baixa. Perfectament ho he sentit. Vostè ha dit Ribera Baixa. Ah, Ribera Baixa. De la Ribera Baixa. Ai, pues perdó. Anem al cas. Si té raó. Un butoni, correcte. És un espantacriatures que espanta xiquets per les nits i no els deixa dormir. A voltes jo tinc problemes per a dormir, però per la calor, no pel butoni. De quin poble estem parlant? Benicull. Ha dit cul. No, cul... No. Benicull. Ara sí. Benicull. I a vostè com li diuen? Tomàs. Què Tomàs? El de la carnisseria. Ah, Tomàs el de la carnisseria. Val, perfecte. Doncs en un bot estem allà. Vale, adeu, Tomàs. Botella, què cregueu que és? Una paraula masculina o femenina? Femenina. Femenina? Sí. Com ho sabem? Perquè la
és de femení i el és de masculí. Molt bé. Quan posem la davant d'una paraula vol dir que és femenina i quan posem el és masculina. Aleshores, retolador és masculí o femení? Masculí. Molt bé. El retolador. Molt bé. Perquè ja sabeu que si posem l'article la sempre serà una paraula femenina i si posem l'article el serà una paraula masculina. Molt bé. Ara que cadascú té la seva botella, el que anem a fer és un equip serà l'equip 1 i l'altre equip serà l'equip 2. Vosaltres l'equip 1? Vale. Vosaltres l'equip 2? Vale. Perfecte. Vale. Aleshores, l'equip 1 comença. Tenim un torn cada un. Val? Qui vol començar de l'equip 1? Jo. Vinga, va. De l'equip 1 comences tu. Vinga. Preparats. Ui, quasi! Ui, quasi! Molt bé, de l'equip 1. Preparats. Quasi. Molt bé. Quasi, Ui! Vale, tornem a començar l'equip 1. Ui! No és tan fàcil com pareix, Mira. Ja està clar. Ja han parlat a les persones del cas, Mimo, ja... Mola! Vull jugar. No? Sí. No ens entenem que anaves a fer un cas? Sí. Ei? Ah, a la Ribera Baixa. Ribera Baixa. Mireu, hem estat ja així, a la Marina Alta, a l'Alcoià, a la Safor, i avui ens anem a la Ribera Baixa, més concretament al poble de Benicull de Xúquer. Benicull de Xúquer. A la Ribera Baixa també podem visitar aquests pobles. Almussafes, Sollana, el Perellonet, el Perelló, Albalà de la Ribera, Polinyà de Xúquer, Riola, Sueca, Fortaleny, Corbera, Llaurí, Cullera i Favara. De la Ribera Baixa són Belén Frank, Joan Fuster i Mestre Serrano. Belén Frank és una investigadora i científica de Corbera. Se'n va anar als Estats Units per poder treballar a la NASA i de professora en una universitat. Li agrada molt investigar per millorar la vida de les persones i del món. Ella investiga sobre el canvi climàtic i per combatre la fam en el món. Aquestes investigacions han sigut tan importants que la NASA li ha donat premis pel seu treball. El mestre Serrano va ser un músic i compositor molt important a Sueca. El seu pare era músic i el director de la banda de música del poble. Quan era xicotet, el seu pare li donava classes de música. Li agradava tant que a 5 anys ja sabia tocar la guitarra i el violí. Quan es va fer gran, se'n va anar a València a estudiar al conservatori, un lloc on s'estudia música. Allí va aprendre a composar, és a dir, a inventar-se cançons. Al llarg de la seva vida va composar moltes cançons que es van tocar en teatres molt importants. Joan Fuster va ser un escriptor de Sueca. De xicotet li agradava molt llegir i sempre estava acompanyat de llibres. Va escriure en periòdics i revistes i es va convertir en una persona molt important per la nostra llengua, el valencià. Bé, xiquets, ens anem. Abans d'anar-nos-en, si voleu, us dic un nou treball-llengües per a que estigueu torbats el rato que no estem així. Vos sembla? Vale. Mireu, el treball-llengües d'avui és el següent. Un plat pla, blau clar, ple de pebres verds, està. Val? Però ja que dir-ho ràpid. Un plat pla, blau clar, ple de pebres verds, està. Un plat pla. A ver, un plat pla blau ple de pebre verd. Un plat blau. A ver, un plat blau. No, un plat. Yo la sé. Un plat pla ple de pebre. Un plat pla ple de pebre verd està. No. Molt bé, quasi és. Un plat pla blau clar, ple de pebres verds, està. Un plat pla blau clar, ple de pebres verds, està.
Un plat blau. Un plat blau. Ui, no, és pla. Un plat. Un plat pla. Blau. Clar. Ple. De. Pedreres. Està. Val, quasi. Un plat pla blau clar, ple de pebres verds està. Un plat pla blau clar, ple de pebres verds està. Un plat blau clar, ple de pebre verd està. Molt bé, jo crec que heu estat torbats un ratet, no? Ens anem a la Ribera Baixa. Perfecte. Vinga, anem cap. Benicull de Xúquer. A Benicull de Xúquer. Perdó. És que has de desnugar la porta. Un plat blau. Ple de pedres. Està. Ai, ja està. Ai. Adeu. Escolteu-me. Un plat ple de pedres, plat, blau. Està a la porta. Sí. Perquè si hi ha un plat blau de pedres plat, està ple de xigronets. El plat no està pla. I no sé per què és tan difícil parlar així. Les travallengües són superdifícils. Bona nit, em presente. Soc el Butoni, el dimoni de les dos cares. Puc ser amable, No puc ser desagradable. però sobretot he vingut A fer-te passar una mala nit. Tots em diuen el Butoni dels dimonis el millor. Si no et menges la verdura tancaré al congelador. Si li parles a ta mare o a ton pare sense amor, et faré una visiteta aquesta nit, veuràs que pot. Veuràs que pot, el Butoni venjador. Veuràs que pot, jo sóc el Butoni venjador. Poca broma amb blasfemar, poca broma amb no estudiar, poca broma amb fer-li bullying a qui es trobi al teu costat. Si m'entere que has deixat per arreglar l'habitació, et faré una visiteta aquesta nit, veuràs que pot. Veuràs que pot, el Butoni venjador. Veuràs que pot, jo sóc el Butoni venjador. Veuràs que pot. Jo sóc el Butoni venjador. Mira sota el coixí, Mira. o tal vegada mira sota el teu llit. Sí, vas del teu llit. O millor, mira bé dins l'armari. Dins l'armari, vestit. Mira bé en qualsevol lloc, veuràs que pot. Veuràs que pot. Jo sóc el Butoni venjador. Veuràs que pot. Jo sóc el Butoni venjador. Veuràs que pot. Jo sóc el Butoni venjador. Veuràs que pot. Jo sóc el Butoni el venjador. Ni el venjador, ni el venjador, ni el venjador. Ostres, he de fer els deures. I què has de fer? He de fer una descripció d'un familiar nostre. Ara que ho pense, la podries fer de la nostra cosina Maria. Pues sí, vaig a cridar-la. Hola Maria, estem ací a la sala. Pots ajudar-me a fer uns deures? Gràcies.
jugant? A hockey. Que guai. Vols jugar una partida? Vale. 0-0. 0-0. Sí. Oh. Però, Neo, no havíem vingut a ajudar-te? Sí, però després. Segur que porteu molta estona jugant a aquest joc. Voleu que juguem a pilota? Vale. Però a quina pilota? A pilota valenciana. Vale, doncs els guants estan fets per guants normals que poden trobar en qualsevol lloc i tenen plaqueta, targeta o plàstic que serveix per a no fer-te mal quan li pegues en la pilota en la palma de la mà. Després, als dits tenim cartutxo perquè és un plàstic molt dur i ja en els dits tenim didals per a no rascar-se les ungles quan juguem. I aquestes pilotes doncs, tenim la de baqueta que és més dura, que l'utilitzen més els professionals, i aquestes dos que són de badana, que estan fetes de pell, cosides a mà, que són més granetes per a jugar sense guant o amb guant. Us explico com es treu? Sí. Pots treure's per terra o per l'aire. Pues la botes fluixeta i li pegues que vaig a realitat. I després ja la raspes, o si ve per dalt, pues li tires per dalt, però si ve per terra no la raspes. I es té que raspar així no. Així no. No pots posar el genoll en dalt. Vale. Així? Així no. En la cama contrària, si vas a tirar en la dreta, li tens que posar la mà en la cama esquerra davant. Vale, pues jo ja ho tinc. Li pego en l'esquerra i poso en la dreta. Així no. Vale, pues si voleu comencem a jugar i farem dos equips. Ariadne, Neo i jo per a Sofia, Andreu i Anna. Vale? I el punt és que n'hi ha el 15, que és quan fas el primer, però no diguem 1, 2, 3, sinó 15, després 30, el val i el joc, que és quan ja s'ha acabat, entonces canviem. I així anar tot el rato. Però després, quan tu acabes, direm com que dins d'aquesta partida has fet el 15, però en tota la partida tornes a treure 15, 20, 25, 30, 35, fins a 60. Vale, ara que ja sabeu més o menys jugar, si voleu podem eixir a fer una partida al carrer. Sí! Anem. Andreu, posa't més cap avant. Posa't a este costat. I Sofia també, però més cap avant d'Andreu. I també cap a aquest costat. Vinga. Ves la receta. Molt, Neo. No seria a punt? No, a veure l'estall i ells tenen que vindre a jugar. Sí, home, no vas, trampo. Dale, corre! Neo. No. Bé. Molt bé. Neo, molt bé. Sofia, no pots tocar la Però és que no ho taig, no? Ja, però era que és... No sé si...
sí! Mireu, mireu! Wow. Boníssima, eh? Sí. Per a l'estona que porteu ahí no ho pinten massa, no? No és el menjat d'ací. Va, per favor, lleveu el mantell, que això pesa mogolló, quina paellota. Agarreu. A que vaig. Redoble, redoble. ¡Tachán! Ahí está, la paella de la Ribera Baixa. Teniu fam? Sí. Que no heu berenat? Cotolina? No. Cotolina no vos ha passat el berenat? No m'han recordat de dir-lo. No li has dit a Cotolina que vas a berenar? Ho sé moltíssim. Ho sé moltíssim. Mericotó. Vinga, anem a menjar, que mentre mengem vaig a contar-vos el cas d'avui, val? L'hem anomenat el poble que no dormia. Txan, txan. Hem aplegat a Benicull de Xúquer i Tomàs, el carnisser, ens ha dit que l'altre dia, quan estava pescant al riu Xúquer, a la part del balat de la Ribera, va escoltar un soroll. Ell pensava que era alguna brometa, així que de sobte va dir «Qui hi ha per ahí?» Però ningú va contestar. Ell, pensant que era un amic que s'havia amagat per donar-li alguna sorpreseta, va començar a apartar els canyars i es va clavar dins. I què va trobar? Sabeu què va trobar ahir? El què? Què va trobar? Toni! Un butoni. Hi havia un butoni dormint allí. Diu que roncava com un porc. Així que va anar i va cridar al grup d'emergència de la policia de Sueca per a que anaren a caçar-lo. Quan la policia va plegar, el butoni ja no hi era. Vosaltres sabeu el que és un butoni? No. El butoni és una criatura molt intel·ligent, que té un sisè sentit. Què va passar? Que per la nit ja moltíssima gent, xiquets i famílies no podien dormir, perquè el butoni ja s'estava espantant. Aleshores, el poble no dormia. La gent estava molt espantada. Els supermercats no obrien perquè els camions no anaven a repartir per la nit. La panaderia no podia fer pa perquè el panader no podia treballar per la nit. Durant aquesta setmana, els casos anaven multiplicant-se en la Ribera. Com que ningú podia dormir a la nit, és impossible treballar pel matí. Així que el carter no havia repartit les cartes. Els supermercats no havien obert, perquè els camions que reparteixen el menjar per la nit tampoc havien anat. Che, que era un autèntic caos. Melicotó i jo hem anat al riu per veure si trobàvem alguna pista que ens portara altra volta a trobar el monstre. I hem trobat unes petjades que hem seguit i ens han portat fins al castell de Cullera. Txan! Quan hem aplegat al castell de Cullera, hem vist una llum un tant estranya, però no podíem entrar. Hem cridat a l'Ajuntament i li hem demanat si podia vindre algú i obrir-nos la porta amb les claus. Però sabeu què ha passat? Les claus del castell de Cullera han desaparegut. Com que Cullera té muixaranga, els hem cridat perquè ens ajudaren a pujar. Han arribat un poquiu més tard, perquè alguns encara estaven dormint per l'acció del butoni. A l'arribar tots, ens han alçat a mi i a mi i hem pogut accedir a la torre. Una vegada a la torre, hem vist el butoni, que estava fent com senyals amb un espillet a altres torres, concretament a la torre del Marenyet, a la torre del Raser i a la torre del Castell de Corbera. Sembla que no sols hi ha un butoni, hi ha un esquadró de butonis! El cas és que hem trucat a la Muixeranga de Sueca, a la policia i els bombers, perquè ens ajudaren a capturar-lo. A tots! I no ha sigut fàcil. Hem pensat que com als dimonis els encanta el foc, una boníssima manera era apropar-nos a ells en un llançaflames. Ja funciona perfectament, perquè s'han rendit al foc de seguida i els hem pogut atrapar. Cas resolt, xiquets. A menjar ara paella de la Ribera Baixa. Ei, molt bé! Que bona! Boníssima. No us oblideu. No us oblideu de seguir-nos a tots els canals i les xarxes socials. I subscriviu-vos a la campaneta. Doneu-li like. YouTube,
Instagram i TikTok i Facebook. i Facebook. Doneu-li like.